Estimat públic, disculpeu-nos. Com heu pogut observar, tot això de l'ús i l'abús del poder no va sol referit a les altres esferes, als presidents, als directius, als empresaris... No. Això pot ocórrer en les millors famílies i a la nostra mà està el poder eliminar-ho. Què dius, Maria? Ho intentem altra vegada? Tornem a començar? Va, i tant que sí. Tenim tota una vida per davant per a tornar a començar. Així que va, comencem. Doncs comencem. Ara va de bo. Bona nit, estimades i estimats. Gràcies per estar ací. Un any més ens reunim al voltant de la paraula i del sentiment de ser dona. Aquest any, les nostres actrius i actors representaran Assemblea a la Selva, basada en el 7è conte de la col·lecció Llibres del Cocodril, escrits per Jordi García Vilar. Un conte per a grans i per a menuts, per a totes i per a tots, i que ens pot ajudar a reflexionar sobre allò tan antic com és l'ús i l'abús del poder en les nostres vides. Família, amics, veïnat, poble, treball. Les dones, al llarg de la història de la humanitat, hem patit en carn pròpia els seus efectes. Hem estat menyspreades, utilitzades i considerades ciutadanes de segona categoria al llarg de molts anys. De fet, avui, la lluita continua. Ahir, a València i a altres carrers de la ciutat, les dones van per els carrers i es van fer nostres. Això hem de fer cada dia. Cada dia hem de fer un 8 de març, que ens aprope a aquesta dignitat i a aquesta justícia que com a dones i com a éssers humans mereixem. També volem donar les gràcies a tots els col·lectius que heu preparat amb tanta cura i dedicació l'obra. Aquest projecte de poder preparar actes conjunts de cara a la Setmana de la Dona per diferents grups del barri és algo que volem seguir potenciant des de l'Associació de Veïnes i Veïns, ja que ens sembla una bona manera d'unificar forces i fer barri. Participen en la representació d'aquest any persones del grup de la Unió Musical Horta, Mujeres i Cultura, Associació de Veïnes i Veïns i Voluntariat pel Valencià. En escena participaran sols 4 homes i la resta de papers són representats per dones. Un total de 26 persones, 10 actrius i actors, 2 tècnics, una maquilladora, 2 apuntadors, 2 presentadores i la directora de l'obra, que també és una dona. Al principi es va barallar la possibilitat de fer la representació per a commemorar el 1 de maig, com a denúncia de tots els retalls i injustícies que el poble estem patint en aquests últims anys per part del govern actual. Però per problemes de calendari era impossible. Així que, amb aquesta capacitat que tenim les dones d'obertura i canvi de mirada, vam pensar que aquesta representació podia encaixar perfectament per a reivindicar les situacions d'injustícia, d'invisibilitat i de menyspreu que les dones hem patit i patim amb motiu d'aquest ús i abús de poder, que continua viu en la societat actual, masclista i patriarcal. Per últim, agrair a Rambleta, tant a la direcció com als seus tècnics, per poder fer possible un any més aquest encontre tan especial per al nostre barri de Sant Marcel·lí. Recordar-vos també que hi ha muntada una exposició artística molt interessant. Està ubicada a la planta de dalt, al costat de la biblioteca, i estarà fins el 31 de març. Participen en ella diversos artistes plàstics que han aportat un ventall de visions creatives i matisos relacionats amb el tema de l'obra. Passeu a fer una ullada perquè paga la pena. I ja, sense més preàmbuls, donarem pas a la representació amb tots vostès. Assemblea a la Selva. Salvación.
Nosaltres, vosaltres i ells, ho anem a contar. Ha canviat i ha cantat. Podem construir un món on això no passe ni torni a passar mai? Aquesta història va succeir, succeeix, al famosíssim país de Selvalat. En aquest país van decidir juntar-se tota classe d'animals, ja foren salvatges o domèstics. Visqueren a la selva, a les muntanyes, praderes, granges o ciutats. Estos animals són molt coneguts per tots vosaltres, com les dolces gatetes, el treballador, ignorant i explotat burro, el fidel i amorós gos, la xarradora gallina, la llesta i astuta rabosa, el gambul i pesat os, els silenciosos cocodrils, el familiar y protector yo, la peligrosa y empolinadora araña y el majestuoso y poderoso el rey de Selvalat. I en el seu permís, majestat, jo mateixa, la missatgera Colmet. Compren, senyors i senyors, aquestes mascaretes. Són les millors per disfressar la veritat, per enganyar els altres. No s'ho pensen més. Miau. Res, no és ver res. Ens morirem de fam i de fred. O de pesta! T'has dit? De pesta, dic! No saps que a la selva hi ha uns animals contagiats de la pesta? Un gran contagi de pesta ens amenaça. És com una gran bèstia devoradora que destrueix les persones. Famílies senceres, feines, vivendes, hospitals i escoles sepàtiques. Tota la selva. Les emissores de ràdio, els diaris i la televisió l'anomenen crisi aguda. Està acabant amb Selvalat, com els tèrmits acaben amb les arbres. Des de les arrels, el tronc, fins les branques més altes. Sense deixar-se veure's, amagades com els poderosos sota les màscares.
L'informatiu més informat de Selvalàndia al servei de totes les animaletes i de tots els animalots. Des de la clandestinitat, amb vostès el millor canal de la televisió selvàtica, a hores d'ara tancat des de fa anys per ordre i gràcia dels més grans i intocables animalots de la selva, que han fet al llarg dels últims anys i continuen fent les animalades més grans que es passen per la punta de la cua. Informem de les últimes notícies per a tots els que estiguen en peu o al llit. La terrible malaltia de la pesta, etiquetada pels experts amb el nom de crisi aguda, s'està estenent per Selvalàndia. Són ja milions les víctimes d'aquesta plaga assassina. S'aconsella la màxima precaució en el consum dels escassos recursos que queden. Cal aprofitar-los al màxim. He consultat amb experts de l'organització no governamental Crisi Sense Fronteres sobre aquest greu tema. Aquí hem preguntat sobre quines són les causes d'aquesta calamitat i què es recomana a la població selvàtica. Ens han advertit el següent: pareu per l'orella el que diuen i fan alguns animalots aprofitant el seu poder. S'han convertit en unes grans màquines de podar que estan acabant amb mitja selva, emportant-se per davant el patrimoni natural de tots els animals. S'enriqueixen i enriqueixen els animalots de la seva classe fent-se cada vegada més rics. No contents amb això, manipulen els animals més dèbils sense cap contemplació ni vergonya. Tingueu ben oberts els ulls per tal de no deixar-vos enganyar pels qui fan préstecs. Hipotequen els vostres caus i guarden les 4 bananes que us queden. Quan us descuideu faran bon caldo dels vostres ossos i es veureu fer-se grossos a costa vostra. Atenció! De no fer cap animalada contra vosaltres mateixos i els vostres drets. Els primers símptomes: desesperança, caiguda dels cabells, indiferència, mal de panxa, pors, diarrees mentals, vòmits, passivitat, angoixa, falta de compromís, es deu acudir ràpidament a l'hospital més pròxim. I per damunt de tot, feu colla i defenseu junts el dret a viure amb dignitat en aquesta selva que és de tots. Així està el panorama. Si caigueres malalt i no hi haguera cap hospital o estiguera bé, com sol passar en aquest temps, arregla com pugues. Busca el remei en la bona energia que naix de tu mateix i de la companyia dels altres. O estira la pota i a fer punyetes. Moltes gràcies. Fins al proper servei informatiu. I des de la clandestina i clandestinitat, només ens resta desitjar-los que tinguin sort per a tots vostès des del cor de la selva. Canal O al servei de la veritat. I que ningú no oblide que ens han tancat sense trellat ni forrellat. No són bons. I el cel ens castiga. Quins cels i quins nassos? Calla, revolucionària. Així no farem res. Vaig a per unes cervetes que de segur li recompondran. Els pobres sempre portaran malalties, segur. Morirem tots! Ni les puces quedaran! El Déu de la selva està enfadat pels nostres crims. Què diu, senyor Llantos? Qui són els 6 criminals? Tots, sí, tots. La meva filla és innocent i està pagant per tots vosaltres. Ja estic així. Prenga, senta. Ai,
ayudaré. Pero què dius? El meu amic ha dit que fa malament. Animals del regne, jo, Lleònides I, rei de la selva i rei vostre per la gràcia de dalt i el aguant de baix, a l'autoritat que em dóna la meua raríssima gana, us convoque a tots assemblea general, tots els animals del regne, alts i baixets, grossos i prims, es reuniran a la plaça Major d'aquesta selva quan sobre ella brille la lluna plena. I des del rei, que sóc jo, fins l'últim mono, tots farem examen de consciència i confessarem en veu alta la tira, la llarga llista de les nostres faltes i pecats. Hi ha que trobar el més culpable, aquell que hagi comès l'animalada més grossa. Tal vegada així es calme la còlera dels déus i s'allunye de nosaltres aquesta maleïda pesta, que està convertint la nostra pàtria en un gran cementeri. Doncs bé, animals del regne, sacrificarem al més criminal. He dit, jo, Lleònides, el rei. Visca Lleònides! Visca Lleònides! Començant pel més gran senyor, el propi rei, i acabant pel més ignorant, que alguns diuen que sóc jo. No sé per què. Tots declararan els seus pecats. Pobres, rics, dèbils i poderosos, tots junts per buscar el més culpable i fer justícia. I qui serà el més culpable? Ningú podrà saber-ho encara. Tal vegada siga algun gran senyor. Sí, sí! Demà, a la lluna plena, morirà un gran senyor. Ai, a veure si una vegada és el verdader culpable de tots aquests contats. Segur que sí! Jo sóc molt optimista!
i calmar la còlera dels déus que ens han enviat el terrible mal de la pesta. No hi haurà compassió per a ningú. Així, palma avui el més canalla. I si resulta que el més canalla sóc jo, palme jo. No! Calleu-vos! Confessió dels pecats començarà per mi. Els reis no pequen. Calla i escolta. El que vaig fer un dia qualsevol, com és habitual en mi fer quasi tots els dies. Confesse que aquell dia me vaig alçar amb molta fam. Quan vaig veure un ramat de jovenetes gaceles que s'acostaven al riu. En quan les vaig veure, els meus budells famolencs cantaven entusiasmats. I vaig llançar sobre elles. I en un tresino d'ells les vaig menjar una, dos, tres, quatre, cinc, sis. Alguna cosa he menjat. Que de vida. I estaven tan apetitoses, tan bones, tan xicotetes, i amb aquelles orelletes, el seu tentre llomet, i sa panceta blaneta, i aquelles potites i gracioses cuetes. Eren tan innocents i saboroses que no vaig poder parar. I jo us pregunté, qui m'havien fet aquelles jovenetes gaceles? Res de res. Tot just haver estat menjar-me sols una per satisfer la meva gana. Però sóc un glutó. És tan cruel. M'he pixat en la justícia. Un moment. Som massa bondadors, majestat. La vostra delicadesa per a parlar d'aquesta raça vil és digna de la vostra grandesa. Són una gran plaga. Es mouen en mar, alterant el tranquil ordre de la nostra selva sense aportar cap benefici. La seva facilitat no són més que una temptació per l'exquisita sensibilitat del nostre rei. Germans, jo vos pregunte, per ventura la bellesa no és un regal dels déus, un do de la natura per gaudir d'ella sense límits? És pecat devorar gaceles? Això no és pecat. Les gaceles són aliment del rei. Visca el rei! Visca! Varen conduir les seves miserables vides a la immortalitat. Visca el rei! Visca! Visca! Heu parlat bé, germana Rabosa i germà jo. Però les gaceletes tan dolces, tan fràgils. Oh, gràcies ella als súbdits. Confessa els teus pecats, senyoró.
delicat i sensible com vostè, majestat. M'agrada collir margarides amb la tendresa amb què les meues urpes les poden agafar. En la mateixa tendresa jugui al m'estim, no m'estim, m'estim, no m'estim, i sempre m'estima. Està lleig que jo ho diga, però soc tan afectuós i sentimental, per això em diuen oh. Vols dir que els ossos margarides mai heu pecat? Deixa't de sentimentalismes i ves al gra. Quin és el pecat més gros que has fet? Vos? Al gra m'he de referir si és que he de contar un pecat. Sovint m'agrada jugar a un altre joc. Jutge vostè mateix si li sembla un gros pecat. M'agrada contemplar les llargues files de formiguetes treballadores que, en les primeres llums del dia, ixen dels seus caus i ordenadament comencen la seva jornada laboral, carregant granets de blat i d'altres plantes gramínies. Em fan riure veure-les com suporten càrregues molt més grans que elles i com en ordenada processió les van duent al seu cau. Quines ganes de fer feina sense parar! Quines pessigolles! Quin sabor agridolç més exquisit! Em fa perdre el sentit! Et menges les súbdites més treballadores del meu regne, caradors? Com vols que progressi aquest país? Per a què volem tantes obreres, si cada vegada hi ha menys treball? He pensat que és més pràctic ajudar al nostre país donant solució al problema de l'atur de manera ràpida i sense que les formigues afectades, capficades com estan en lluitar per sobreviure, ni s'adonen. Són tantes i és tan fàcil acabar amb elles. Tal vegada tingues raó, però el teu comportament té cara de pecat. Ho deixarem córrer fins a escoltar a tots dos. Et toca a tu, aranya. Parla. Majestat, jo he pecat, però no del tot. Ja m'estranyava a mi. A veure, explica't. Majestat, tinc que dir-li, amb modèstia i amb tots els meus respectes, que la seva excel·lència té que reconèixer que sóc una de les més altes col·laboradores de l'Estat. Fabrique, sense cap cost per a les artes públiques, un dels sistemes de seguretat més barat i més segur per a detectar, controlar i atrapar el tremor a tots els que es creuen que es pot anar per la vida demanant llibertat. Llibertat? Llibertat? Com si la llibertat fos un dret natural. A les meues famoses teles, teixides amb uns subils fins però resistents i dotades d'un líquid enganxós, atrape a tots els libertaris de cera. A estos individus indesechables que tant de mal fan al nostre sistema. Ai, i vostè, majestat, per a que no es veja involucrats en tan impopular i delicada tasca. Es pot considerar pecat un servei d'intel·ligència tan útil i eficient?
La princesa araña es mereix una medalla. Pensando bien, quedes exenta del castigo. Gracias, Majestad. Gracias. Siempre a vos me servéis. Visca Lleón i Desechús! Visca! Visca! Bé, veig l'assumpte de trobar un responsable d'aquesta maleïda festa un poc enganxosia. Entre uns i altres m'estan marejant. A veure com eixim. Falta encara confessar de la casa reial. Tu! Coco! Tren, majestat! Coco per part de pare, Trin per part de mare, cocodril. Ai, majestat, no tinc perdó, el meu estómac està negre. Què negre? Més que negre, majestat. Més negre que les més fosques de les nits selvàtiques. Negre! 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 De menjar negres. De menjar negres? Sí, ens agrada nadar en el vi i així se'ns obri l'apetit. Mig submergits en l'aigua, sabem esperar pacientment fins que passa una pastera farcida com un caneló d'immigrant. Quina generositat dels cocodrils! Eviten una llarga història d'esperances frustrades. Quan abans acaben de patir millor, ens fa un gran favor. Però no es jutgeu malament de que som racistes. També mengem algun que altre blanc. L'últim que es van cruspir va ser... Ho dic? Ixo! Deixa! Ja ho dic jo! A punt d'entrar al meu estómac vaig sentir que cridava «Visca la llibertat d'expressió!» És el periodista. És que no està pensant el que escriuen. Aquestos insolents i molestos periodistes. Seràs bestial. Era un periodista antisistema, no? Sí, Aleshores, no patisc que socodrils. Això no és pecat. No li sembla, majestat? Intentar minar un sistema heretat dels déus que consolida una democràcia tan excel·lent com la seva, estimat rei Oliver. Això sí que és pecat. Els cocodrils ens fan un servei inqüestionable i digne de tot elogi. Tranquil, cocodril, tranquil. No anem a vessar llàgrimes de cocodril per una qüestió com aquesta. L'únic responsable és el destí. Cadascú neixem amb un destí del qual no podem defugir. Us neixem per menjar. Què dic menjar? Devorar! I uns altres per ser devorats. Així que complir el vostre destí i fer complir els demés, els que per sort o per desgràcia els ha tocat, no és pecat, poco amic.
Majestat, príncep Os, princesa Araña, príncep Cocodril, estimadíssima Rabosa i estimadíssim públic. Uns més i altres menys, tots hem clavat les dents en el rei Omalier, però jo he seguit l'exemple del rei Leònides. Confesse que un dia me vaig acostar cap un ramal d'ovelles quan el pastor i el gos estaven endormiscats. Em vaig abraçar silenciosament i em vaig cruspir 5 ovelletes. 5 octetes, molt blanetes, a la seua llaneta i tota. L'endemà, 7 més! I el tercer dia, fart com estava de tanta llana indigesta, em vaig menjar al pastor! Però si això no és pecat. Allò va, només estava jugant amb aquelles ovelles, però com estan tan bledes, es van caure dins del seu estómac. I els tan idiotes no s'enteren de res, però que van idiotes al sobrete. I el que és pitjor, ¿les olvida algo, dona? ¿Dirà algo, dona? Bé, una petita observació només. El pastor pertany a aquella estranya raça d'animals, els homes, que els cacen, se'ls mengen, ens exploten fent-los treballar, els tanquen en gàbies, en zoològics, i per si tot això no fora prou, ens exploten als circs. O el que és pitjor, els utilitzen a les seues festes, martiritzant-nos fins a la mort, com a nostres germans, els bous. Tenint en compte tot això, es pot considerar pecat la mort d'un pastor? Tal vegada tingueu raó. Però això que sent fa una pudor sospitosa. Senyors llops, esteu carregats de raons. Però lo de les ovelletes... Ara, amb el seu permís, em toca confessar a mi? Deixau, deixau! No, estimada Rabosa. Si tu ets una santa! Segur que no tens res del que arrepentir-te. I en tot cas, si has fet alguna improbable bestiesa, estic segur que tens preparades les paraules més adients per tal de justificar-la. Faltaria més, eloqüentíssima Rabosa. Qui de vosaltres vol confessar ara? Sol, estimad David. Señor, te puedo quedar acusarme, pero ya hago una cosa. Heu sentit? Una cosa. Canalla! ¡Miserable! Jo soc pobre, molt pobre, però molt treballador. A vegades em quedo sense feina. No sempre hi ha feina per a tots els burros. Sap vostè, senyor rei, a vegades passe fam.
deixeu-lo que acabe, no us precipiteu. Quan vaig veure un preciós prat, ple de meravelloses herbetes, que ballaven a la sua brisa de l'ocàs del sol. Oh, és un poeta! Un revolucionari. Miserable! Assassí! Criminal! Canalla. No hi havia ningú, sol jo, front a aquella meravella de la natura, aquell vell prat farcit, ple de dolces herbetes. Em cridaven! Em cridaven! No em vaig poder resistir i vaig passar la llengua per tot el prat. Maltratador! Assassí! Criminal. Radical, revolucionari. Ho sent, burro salvatge. La teua fam t'ha condemnat. Qui ets tu, burro miserable, per entrar en un camp que no ens deu a furtar? Ocupa! Però, si només ha passat allí com vaig estar, doncs usted per no morir de fam. Així se'ls comença. Si anem a deixar lliure a qualsevol burro famolenc per totes les burrades que vulga, ha transgredit la llei. I la llei és igual per a tots. Llegiré la sentència. Jo, el vostre rei, Per la gràcia de dalt i la mort de baix. en virtut del que em dóna la meva realíssima gana, declare que el burro és l'animal més culpable del regne. Per tant, i per a que els déus aplaquen la seva ira i allunyen de nosaltres el terrible mal de la pesta, oferirem al burro el sacrifici i com mostra del nostre desig de justícia. He dit, Bravo! Visca el rei! Visca! que s'executa la sentència.
Ni pensen, i el pitjor de tot, no tenen sentiments. Jo tinc la solució. Conec unes floretes que amb la seva oloreta fan que els sentits tornen a funcionar, que el pensament siga racional i que els sentiments afloren com les flors del jardí més bonic. De pressa, amiga, porta aquestes flors sanadores. On això no passe, ni torni a passar mai, si s'unixen les forces. I encara que les batalles no es guanyen en un dia ni en dos, hem de perseverar per erradicar la de raó i que s'imposi la justícia. One.